Capsuletes! 4 figures en paracaigudes en 4 minuts. Ei, hola, benvinguts a una nova edició del Capsulet TEF. Us vull explicar en 4 minuts 4 figures que podeu fer amb els vostres alumnes i un paracaigudes de vinanelles com aquest que veiem aquí a la imatge. La primera imatge és un iglú. Com es fa l'iglú? L'iglú es fa de la següent manera. Tenim 3 posicions. La posició número 1 és agafar la nansa, té 20 nanses això, o 24, depèn del paracaigudes. Agafar la nansa tocant a terra i amb l'altra mà tapant de manera que quedi tensada la tela i tirant lleugerament cap a nosaltres. És la posició 1. La posició 2 és la posició drets amb la nansa a la cintura aproximadament. La posició 3, que és la més important i és la prèvia a cada figura, és aixecar-se molt ràpid, amb les mans molt en l'aire, de puntetes i tibant lleugerament cap a nosaltres també. Amb aquestes prèvies, doncs, fem totes les figures. Mira, ha passat un minut, compte. Primera figura, l'iglú. Com es fa? Aquí veiem l'iglú com queda. Es tracta de fer de la posició 1 a la 3. Quan està a la posició 3, aquí es forma una gran bola, un gran bolet, diguéssim, i després en aquell moment es diu iglú! I es tracta de fer una passa endavant, agafar la nansa, posar-se-la per darrere i seure a terra. Seure a terra sempre tirant un pèl el cos cap endarrere, de manera que la tela quedi tensada i després amb les mans intentar tapar els costats per evitar que marxi l'aire. Aquesta és la figura iglú, és molt espectacular, agrada moltíssim i us l'aconsello molt de fer. Anem per la següent. L'estrus, com podeu veure, també és molt espectacular. En aquest cas fem de l'1 al 3. Quan arribem al 3 es tracta d'agafar el paracaigudes amb la nansa, posar-se'l a darrere del coll, estirar-se a terra i després, molt important, tapar les sortides d'aire. Com podeu veure, aquestes dues persones d'aquí el que fan és tapar, aquí falta una persona, per tant tapen més la sortida d'aire. Evidentment els paracaigudes aquí tenen una entrada d'aire i una sortida d'aire, diguéssim, per evitar asfíxies. Això què vol dir? Vol dir que la figura dura pocs segons, és a dir, això dura uns quants segons i després es va desinflant de mica en mica. Anem per la tercera figura. La tercera figura es diu el sofà. El sofà és ja més complicadeta, aquesta us aconsello fer la tercera, no la feu la primera. Es tracta de fer la posició de la 1 a la 3, un cop tinguem la posició número 3, es tracta de girar-se d'esquena, com podeu veure a la foto, agafar la nansa per darrere i després seure a sobre de la nansa. Un cop hem segut, és superimportant en aquesta figura tapar les sortides d'aire i després tirar-nos endarrere suaument, a poc a poc, fins a notar que aquí hi ha l'aire, diguéssim, forma amb el paracaigudes una part més sòlida i després en aquest moment ens tirem endarrere suaument fins que marxi l'aire. És una posició molt còmoda de sofà, per això es diu el sofà, però com podeu veure en la foto no és gens fàcil de fer. Aquí hi ha unes sortides d'aires espectaculars i aquí es veu evidentment que és un treball totalment cooperatiu. I falten 30 segons, anem pel bolet. El bolet és una figura que es fa de l'1 al 3. Quan tenim el 3 ràpidament, el que hem de fer és caminar endavant, però tots alhora. Per tant, aquí la coordinació en tot el grup és supercomplicada i requereix fer-ho moltes vegades. Aquí es veu el tronc del bolet i aquí el que seria el barret del bolet. Doncs ja heu vist 4 figures en 4 minuts de paracaigudes perquè les feu a l'escola amb els vostres alumnes i espero que n'hagueu gaudit. Si us ha agradat, feu like i tot això i seguiu els següents vídeos. Adéu-siau, fins la propera. Adéu.